Per complir amb el temps m'he preparat una xuleta que seguiré fil per randa per no escapar-me, perquè de rotllo en tinc. Primer, senyors i senyores diputats, bona tarda. Abans de passar a l'exposició, com a representant d'un col·lectiu que aplega milers de famílies de Catalunya, i en el seu nom vull expressar el meu agraïment. Primer, per oferir-nos la possibilitat de traslladar en aquesta compareixença les necessitats dels afectats per TDA i els seus familiars, especialment la crítica situació de dolor i sofriment i d'angoixa en la que es troben moltes d'aquestes famílies. En segon lloc, la moderna psiquiatria, com vostès saben, té un especial interès en donar la veu als pacients, als afectats, perquè sigui el propi usuari el que s'impliqui en la seva patologia, en la seva malaltia, en la seva disfunció i, per tant, es responsabilitzi d'aconseguir el millor pronòstic que pugui tenir. I per això agraïm també la sensibilitat d'aquesta comissió per entendre que els afectats ens hem d'implicar en aquest tractament que no només pot resultar incapacitant per als nostres infants, sinó que a més, com ens ha dit abans el doctor Casas, els poden acostar perillosament a un risc d'exclusió social. En tercer lloc, i per la nostra experiència associativa, som molt conscients de la força de la societat civil organitzada, que és qui realment genera canvis socials, però també ho és la voluntat política. I per això, finalment, vull manifestar el nostre agraïment per donar-nos l'oportunitat de ser escoltats per aquesta comissió sobre la infància, que és un dels pilars fonamentals per a la planificació precisament i desenvolupament de polítiques de salut mental que afecten a milers de catalans. Juntament amb aquesta gratitud vull portar també un missatge d'esperança de totes aquestes famílies perquè confiem que amb aquesta compareixença es reprengui el camí en el qual les institucions públiques assumeixin la seva responsabilitat amb discerniment, amb rigor, amb equanimitat i amb justícia. Dit això, ja ens ha explicat molt bé el doctor Casas que el TDA és un trastorn real i que si no es tracta a temps des d'un punt de vista multimodal o multidisciplinar, provoquen als infants problemes en l'àmbit social, familiar, escolar, emocional i que poden arrossegar al llarg de tota la seva vida. Per tant, aquí ja no m'estendré absolutament, ja no m'estendré en absolut. Quan parlem del diagnòstic i del tractament multimodal, resulta imprescindible contemplar la necessària comunicació i col·laboració entre dos sistemes, especialment el sistema sanitari i el sistema d'educació. Això és fonamental. I a Catalunya justament hem aconseguit això. I també val a dir que des de diverses comunitats autònomes s'emmirallen en nosaltres, a qui ens consideren pioners en aquesta transversalitat i quan veuen els nostres protocols d'educació i salut diu mira estos catalanes. Si no ho podeu això consultar amb els vostres col·legues d'altres comunitats. Òbviament això no hauria estat possible sense un marc institucional al darrere. La construcció d'aquest marc ha de tenir uns pilars molt ferms i que hem anat construint des del teixit associatiu, però també des de la complicitat amb l'administració en aquests darrers 15 anys. Les primeres associacions d'ajuda al TDA d'arreu de l'Estat van ser creades per pares i mares a qui havien diagnosticat els nostres fills de TDA i això va ser a finals dels 90 del segle passat. I això és meu? Ja? Sí. I val a dir que les famílies ens trobàvem completament perdudes en aquells moments i amb una manca absoluta d'informació sobre un trastorn que no n'havíem sentit ni parlar. Les famílies que vàrem començar a unir-nos en aquests primers anys partíem d'una experiència comuna realment patètica, que és el procés que havia portat al diagnòstic, va ser un llarg peregrinatge, un camí ple d'esculls, ple d'angoixa, ple d'incertesa, precedit de consultes a professionals de diverses especialitats de la medicina i de la psicologia, amb respostes, això quan hi havia resposta, amb respostes i diagnòstics o tractaments contradictoris o bé absolutament ineficaços.
Afortunadament, totes aquestes associacions també teníem en comú alguna cosa molt positiva, que va ser el suport i l'ajuda de molts professionals experts, la qual cosa ens va permetre, i això és fonamental, accedir a informació rigorosa i de qualitat sobre què? Doncs sobre les característiques del TDAH, sobre la diversitat de les seves manifestacions en cada persona diferents, sobre el caràcter multimodal del tractament, sobre la seva etiologia, etc. Però, i sobretot, vam aprendre el paper imprescindible que ens pertocava a nosaltres com a famílies d'afectats, però també el paper que li tocava als centres escolars i als centres de salut mental. D'aquí que la formació a les famílies i els diferents agents implicats en l'educació dels infants constitueixi una part molt important del treball associatiu que fem les associacions. S'hauria anat tan ràpida? Bé, aquest és el nostre compromís i aquest compromís ens ha portat també, dintre del que ha estat aquest aprenentatge que hem fet les famílies, a saber de l'existència de publicacions científiques sotmeses a constants revisions i crítiques per part de la comunitat científica internacional. Vam aprendre també a diferenciar termes que en aquells moments eren com física quàntica per nosaltres, com metaanàlisi, estudi longitudinal, assaig clínic controlat, sec i doble sec, que no teniu ni idea d'això, nosaltres tampoc, però ara ho sabem tot. Prevalència, incidència, comorbilitat i molts altres conceptes relatius al coneixement científic. I també vàrem descobrir que existeix la medicina basada en l'evidència científica. També vam descobrir que les revistes científiques de referència d'àmbit nacional i internacional compten amb comitès molt rigorosos que estableixen i controlen uns estàndards mínims sobre tot allò que es publica. Per tant, són estudis o articles llegits, contrastats i examinats per especialistes de tot el món. I també ens vàrem informar de l'existència d'instruments de validesa per fer els diagnòstics de TDA internacionalment reconeguts i que aquests instruments tenien validesa legal aquí a Espanya, com podeu comprovar si busqueu lleis, resolucions i coses d'aquestes, que òbviament no m'extendré. Però sobretot vam comprendre, i això és fonamental, la importància de discriminar la informació sobre el TDA segons la seva procedència. Avui dia les associacions de TDA són conscients que, malgrat no ser especialistes en la matèria, tenim el dret, tenim el deure i tenim la capacitat per adquirir coneixement sobre el TDA i valorar la qualitat de les fonts en les quals buscar informació rigorosa. I també som molt conscients que el fet de realitzar aquest aprenentatge és una responsabilitat que no volem ni podem eludir o esquivar. Tot aquest aprenentatge va servir per prendre consciència de la necessitat de crear aquest marc institucional que us deia abans, que amb el nostre bagatge com a afectats, òbviament, hi havíem de participar. I aquest és el parer també de la Federació Espanyola d'Associacions de TDA i de l'entitat ADHD Europe, que aplega associacions i federacions de més d'una trentena de països europeus. És a dir, no som 4 despenjats i, a més, anem coordinats i anem ben informats. Tots plegats veiem clar que resultava imprescindible abordar el TDAH amb la participació i col·laboració de tots els agents implicats. I per això, i des de fa temps, estem treballant en articular, diguéssim, aquest marc institucional que afavoreix la detecció, el diagnòstic i el tractament, que garanteix els drets dels afectats. I a Catalunya, diguéssim, que es va iniciar aquest camí el 3 de desembre del 2001, fixeu-vos, del 2001, amb una proposició no de llei aprovada pel Parlament de Catalunya per unanimitat de tots els grups polítics. Sempre que hem vingut aquí, no sé què ha passat, que hem tingut unanimitat sobre les mesures per cobrir les necessitats educatives d'aquests infants. Per tant, diguéssim que a més de l'assistència a les famílies des de les associacions d'informar i de formar, paral·lelament hem anat construint aquest marc, diguéssim, necessari. Compareixences al Parlament, anys de treball conjunt amb les conselleries, sobretot de Sanitat i d'Educació, també hem tingut tractes amb la Conselleria de Salut i, malauradament, també amb Justícia i amb Treball, i segur que me'n deixo alguna.
En fi, per resumir, tot plegat es va concretar, tot això es va concretar en el desenvolupament i establiment, diguéssim, de protocols de coordinació entre els sistemes d'ensenyament i salut. Òbviament, en tot aquest camí vam tenir molts contactes amb el síndic de Greuges, sent en el seu moment el síndic, el senyor Rafael Ribó, qui és actualment també el síndic de Greuges. Ahí lo dejo. A Catalunya som milers de famílies amb molt sofriment a les espatlles i que veien precisament en els protocols d'ensenyament i sanitat una tranquil·litat de dir, bueno, per fi, no? I quan el 2014 es van publicar els protocols d'ensenyament, allò va ser una festa per nosaltres, com si ens haguessin portat al Chiqui Park. Si bé la implantació està sent molt més lenta del que voldríem, sí que es pot constatar 2 anys més tard que ja ha començat a tenir els seus efectes. Per tant, el camí recorregut des de fa més d'una dècada no es pot obviar. Insisteixo en aquest punt, no es pot obviar tot aquest camí. És molt el que hem aconseguit, però som conscients que encara falta molt camí per recórrer i fins i tot a vegades tenim la sensació que fem passos enrere. Han estat molts anys de lluita i esforç. És que hem treballat en va durant 15 anys, que ara ens haguem d'estar aquí replantejant què està passant amb els protocols de salut. Fixeu-vos, en la societat, com ha comentat el doctor Casas, s'ha obert un debat, jo diria un debat completament artificial, que tracta de posar en dubte no només el tractament, sinó la pròpia existència del TDAH. A veure, un debat que mentre continuï plantejat en aquests termes continuarà generant molt sofriment a les famílies, perquè en lloc de centrar-se en les repercussions del TDAH, i en el seu, diguéssim, agombolament, doncs tindrem, ens estarem, diguéssim, no farem que aquest TDAH evolucioni amb el millor pronòstic que pugui tenir. Aquesta polèmica, per cert, esbombada als 4 vents pels mitjans de comunicació que ni tan sols s'han molestat en contrastar, fan dubtar els pares sobre el que és millor per al tractament dels seus fills. I això és terrible, perquè si he de ser suau, les paraules més, diguéssim, més suaus, valgui la redundància, per descriure com se senten les famílies, és amb desconcert, amb inseguretat i amb angoixa. Les associacions hem procurat sempre allunyar-nos de les polèmiques de tertúlia cafetera, mancades de base científica, i acostar-nos molt més al propi trastorn, als seus símptomes, a com resoldre les situacions, a formar-nos i a informar-nos. I clar, en quin moment es troben aquestes famílies ara amb tot aquest bombardeig? Doncs imagineu-vos. I quan això ja arriba, aquest debat o aquest fals debat, arriba a l'administració, considerem des de les associacions que això és un fet realment molt greu per les polítiques que se'n puguin o no derivar. I creiem honestament, de veritat honestament, i per això estem aquí, que tenim l'obligació moral, el deure, la responsabilitat i el compromís de contrarrestar les informacions sesgades i manipulades que volem pensar que arriben des de la ignorància i el desconeixement, i no la mala fe, però que en qualsevol cas estan completament fora de l'univers científic. La pressió, doncs, d'alguns sectors negacionistes del TDAH no solament és greu des del punt de vista científic, sinó i sobretot des del punt de vista social. Òbviament, com ha dit abans el doctor Casas, hi ha falta de reconeixement i, per tant, falta de diagnòstic i d'intervenció, s'incrementa el risc de molts infants d'abandonar els estudis prematurament i amb tot el que això implica posteriorment, abandó dels estudis, marginació social, addiccions, conductes dissocial, conducta predelictiva i pum, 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 te'ls pots acabar trobant a Cambrians 2. És altament preocupant la banalització del trastorn per part d'aquests sectors, sobretot per aquesta angoixa i desconcert que creen en les famílies, i més preocupant és que en alguna administració pública la consideració i el reconeixement del TDAH vagi fent tombs com una baldufa a causa de reajustaments de càrrecs polítics o tècnics, o per no contrastar les opinions del primer que passa. Insisteixo, hi ha un camí recorregut i que no es pot obviar. Després de dècades de lluita, que a hores d'ara les famílies ens haguem de sentir que el TDAH no existeix, o que és un producte de la mala educació, o que tu no saps educar els teus fills, etc., és com a mínim fals i ofensiu.
sembla que aquí, en aquest debat, tothom sap, tothom opina, des de la veïna del 5è fins al forner de la cantonada, per tant, passant pel taxista de torn. Ens preguntem a opinar en base a què? Aquest no és un debat que es pugui fer des del carrer, ni tan sols des dels mitjans de comunicació tan hàbits de polèmiques i de controvèrsia i de carnassa. Aquest debat s'ha de dur a terme en el marc de la comunitat científica internacional i justament aquí és on no hi ha debat. El que hi ha és consens. Consens, acord sobre les bases científiques i metodològicament contrastades. Les associacions de familiars considerem necessari manifestar el nostre rebuig exprés i contundent a qualsevol tipus d'especulació sobre el tractament, sobre el diagnòstic i sobre el caràcter de, entre cometes, patologia inventada del TDA. El nostre judici, debatre sobre l'existència del TDA implica ignorar i manipular l'important coneixement acumulat del TDA en la comunitat científica internacional des de fa més d'un segle. I a més contínuament afinat mitjançant multitud d'estudis, recerques publicats en aquestes revistes de referència i per tant sotmesos d'una forma pública i transparent a un control metodològic per part dels experts de tot el món. I la principal conseqüència d'aquest tipus de polèmiques és una, estigmatització de la família i dos, i no menys grave, obstaculitza el dret que té tot afectat i tot infant a un tractament adequat, a un diagnòstic a temps i a un tractament adequat per una de les patologies que en salut mental té més riscos de generar repercussions altament incapacitants en totes les àrees de la vida de qui el pateix. Per això les famílies tenim molt clar que si no s'actua des de la prevenció i amb aquests tractaments que han donat resultats s'estan vulnerant els drets dels nostres infants, adolescents i joves i els està abocant a sortides socials no desitjades i no desitjables, que tots sabem quines són i que, dit sigui de passada, poden generar unes grans despeses a l'administració el dia de demà i el dia d'avui. Què costa una repetició de curs? Què costa un programa de desintoxicació? Què costa tenir un pres a la Model durant un any? Qui diu a la Model diu a on sigui. Bé, i per acabar, 7 coses molt concretes que les famílies no entenem. Primer, no entenem com un tema clarament de salut mental i que té un alt impacte familiar i social costi tant de tenir un reconeixement social en aquests moments on aquesta disfunció es veu atacada per algunes institucions públiques i privades quan aquestes entitats ens van recolzar al seu moment. Com és que ara ens deixen de mà en contra de tantes evidències de l'opinió científica? No entenem com es fa més cas a 2 opinions que a 2.000. Tampoc entenem per què en funció del lloc on vivim tens dret a un tractament o a un altre. Hi ha una variabilitat, com ens deia abans el doctor Casas, molt alta si vius a la dreta de l'Eixample, a l'esquerra, a Nou Barris i, òbviament, que no tinguis dret a un tipus d'intervenció i que a sobre et qüestionin a tu com eduques els teus fills i et facin sentir culpable, en fi, tela marinera. I mentrestant ves d'Herodes a Pilats i els anys van passant i sabem la importància que són 3 anys en la vida d'una criatura. I per arribar a vegades al galdós diagnòstic de el teu fill no té res, són problemes de relacions familiars entre vosaltres. En fi, que si visquéssim a Anglaterra, per posar un exemple, no tindríem aquest debat. Tampoc entenem les famílies perquè no tenim el mateix dret assistencial arreu dels països catalans, tant en diagnòstic com tractaments que han demostrat ser eficients. I que en última instància depengui de si el professional que t'atén està format o no està format. Com pot ser que el benestar i la salut dels nostres fills depengui d'un factor aleatori com la sort de qui et toqui? No entenem tampoc com una disfunció que afavoreix el fracàs escolar, embarassos no desitjats, consum de cànnabis, conducció de risc, bandes urbanes, maltractament domèstic, propensió a la delinqüència, bla, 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 tot el que ha dit el doctor Casas, encara s'estigui qüestionant per part de les institucions públiques. No entenem tampoc, i acabo, com
com davant de les solucions clares que ens proporcionen diferents disciplines, com la psicologia, la medicina, la pedagogia, etc., hi ha campanyes orquestades des dels mitjans de comunicació, moltes vegades públics, que indueixen a l'error, a la inquietud i al desconcert i que aboquen a les famílies a un patiment molt més gran que encara ve de lidiar amb el propi TDA en el marc familiar. I no entenem tampoc les incoherències dintre del propi govern. Si els protocols d'ensenyament i de salut s'han treballat conjuntament, estretament i s'han vinculat en la seva implementació i praxis professional, com pot ser que el Departament de Salut se li tallin les ales i no pugui donar resposta a les demandes dels afectats? Senyors i senyores diputats, ja acabo, i em relaxo ja. Volem que els infants amb TDA puguin ser el dia de demà joves i adults feliços i que trobin el seu lloc en el món. A nosaltres, pares i mares, i alguns avis ja, pioners en aquestes reivindicacions, sempre ens quedarà la satisfacció de saber que hem lluitat tot el que hem pogut i més per deixar als nostres fills un món més divers, més plural i més just. I això no són paraules boniques. Com deia Martin Luther King, I have a dream. Aquest és el nostre somni. Deixar una societat on el respecte pel fet diferencial dels nostres infants no sigui una excepció, ni necessiti de compareixences, ni de lleis, ni de protocols, ni de resolucions, perquè s'hagi integrat amb normalitat en aquest esdevenir social, en igualtat de condicions i amb les mateixes oportunitats que qualsevol altra criatura. We have a dream. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies.